Des de l'any 2018, la Diputació de Tarragona ha liderat l'execució del projecte d'especialització i competitivitat territorial PEC Turístic en Família. Aquest projecte innovador, cofinançat pel Fons Europeu de Desenvolupament Regional de la Unió Europea, FEDER, ha transformat les destinacions de la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre. Dels quatre àmbits de treball del PEC Turístic en Família, sorgeixen les 11 operacions que han format part del projecte. La Universitat Rovira i Virgili és un referent del sud de Catalunya en formació i recerca en diversos àmbits de coneixement. El grup Recerca Enfoc Salut compta amb una llarga experiència en projectes destinats a la promoció d'estils saludables de vida, punt essencial en moltes de les experiències turístiques que s'ha convertit en una preocupació central de la societat a conseqüència de l'increment de problemàtiques vinculades amb l'alimentació, com l'obesitat o les intoleràncies i al·lèrgies alimentàries. L'operació Àpats Saludables del PEC tenia per objectiu incrementar l'oferta saludable en mediterrània i optimitzar la gestió dels al·lèrgens, impulsant aspectes nutricionals de la gastronomia en restaurants de la demarcació de Tarragona. Com resultat, augmenta l'oferta saludable en la gastronomia i que és una forma de poder gaudir més de l'oci i de les vacances en família. Amb aquest projecte es volien assolir els següents objectius. Conèixer l'oferta saludable i mediterrània dels restaurants de la demarcació de Tarragona i també la gestió que tenen dels al·lèrgens alimentaris. Desenvolupar una app innovadora i interactiva dirigida als restauradors per afavorir l'elaboració d'opcions més saludables, sense al·lèrgens, veganes o vegetarianes, i així satisfer les necessitats i preferències dels seus clients en els restaurants de la nostra zona. A través de les associacions de restauradors i de les oficines de turisme municipal es van captar els restaurants participants. A partir d'aquí, visitàvem cada restaurant, miràvem la seva oferta gastronòmica i la seva gestió dels al·lèrgens alimentaris i després tot el personal, tant de cuina com de sala, rebia una formació de dieta mediterrània i de gestió d'al·lèrgens alimentaris. Quan vam tenir tots els resultats, es van analitzar i vam poder fer recomanacions personalitzades per cada restaurant. Com a resultat, hi ha hagut un increment dels clients i establiments de restauració que incorporen les TIC. Els clients poden escollir plats saludables i mediterranis o conscienciar-se de l'elecció més adequada, mentre que els establiments poden comptabilitzar l'elecció dels seus clients i adaptar la seva oferta gastronòmica segons les preferències o necessitats dels consumidors. Aquest projecte ha aconseguit avaluar l'oferta gastronòmica i la gestió dels al·lèrgens alimentaris dels restaurants de la demarcació de Tarragona i, per tant, poder detectar aquells punts que cal reforçar per tenir una oferta cada vegada més competitiva i més lligada a una bona salut per poder gaudir amb tots els membres de la família. El següent pas és que l'app i els serveis desenvolupats dins del projecte esdevinguin una referència a nivell internacional i que es puguin aplicar a altres destinacions familiars.